L'Ajuntament de Bolvir ha denunciat als Mossos d'Esquadra la desaparició de dues banderes estelades que onejaven el municipi, així com el trencament del suport que n'aguantava una. Ja fa uns dies que el pal que subjectava la gran bandera que oneja sobre el turó del Castellot va aparèixer trencat i sense la bandera. Uns dies més tard també va desaparèixer l'estelada que onejava la plaça i que anteriorment havia estat ubicada al balcó de l'Ajuntament. En aquest darrer cas, el consistori encara no ha tingut temps de reposar-la. Tot plegat, però, ja està en mans de la policia. I també el que sap greu és que vas per aquests mons de Déu i n'hi ha tot arreu i la gent sembla que és demòcrata i aquí hi ha algú que no és lo suficient, però bueno, veurem com acabem el tema, però hem denunciat els fets als Mossos, deuen investigar, perquè malauradament o bé van deixar eines, vol dir que fugint van deixar un martell i un destornillador, vol dir que no sé ben bé, però bueno, ja veurem com surt, esperem que els agafin i veurem què passa. Ara l'Ajuntament controla una mica més les banderes, sobretot la del Castellot, que està més allunyada, per tal que no torni a patir cap més acte vandàlic.